Dins els plans de renovació de la música, les celebracions de la cripta de la Sagrada Família, quedava pendent la restitució de l'orgue de tubs que hi havia hagut. Va aparèixer l'oportunitat d'un orgue Cavaller Coll que estava en el Col·legi del Sagrat Cor del carrer de la Diputació i que era poc usat. Agraïm ben d'acord a les religioses del Sagrat Cor la seva donació per oferir-li una nova vida. Per aconseguir-ho, ha calgut una restauració a fons i a l'alçada del lloc on ha d'ubicar-se. Així, també la ciutat guanya un magnífic instrument en un magnífic indret. Us animo a padrinar un tub d'aquest orgue i així contribuir a la seva restauració. Antoni Gaudí no va arribar a veure l'orgue que l'any 1927 es va situar en aquesta capella. Però segurament que l'havia planificat. Ell que tant estimava la música i que tant la valorava per les celebracions eucarístiques, en aquest cas aquí, a la cripta. Ha estat una sort providencial haver trobat a prop d'aquí un orgue d'aquell temps i que més, per mides, per forma, s'emplaça perfectament en aquesta capella. Sembla que sempre hi hagi estat. Cavaller Coll és un dels organers més importants de la història. Per un constructor d'orgues, és una gran oportunitat intervenir en una obra seva. Aquest orgue, que té més de 130 anys, ha calgut un treball de restauració en profunditat, desmuntant meticulosament totes les seves peces per tal de deixar-les en el seu estat original. A més, s'hi ha afegit un cos posterior, un cos de pedal, amb tres registres més per reforçar una part que l'orgue necessitava. Tocar un orgue Cavaller Coll és sempre una experiència molt especial perquè entrem en contacte amb una part molt important de la història de l'orgue, però també perquè es tracta d'un instrument d'una gran qualitat sonora i tècnica. Es tracta d'un instrument que només per relacionar-te amb ell ja t'orienta i t'inspira a tocar d'una determinada manera. Aquest orgue no és un instrument monumental, però és ric en timbres i en detalls, és dolç, però penetrant a la vegada, i amb ell es pot interpretar molta música en unes condicions excepcionals.